Podem analitzar una miqueta a l'equip de la Rioja. El Barça ha de sortir del seu camp. Persegueix Iñaki Recio. Aquesta pilota al lateral cedit per la Reial Societat Campes. Ilias Akhomach, i ara de moment equip valent. El de la Rioja, la seva prestació a l'estadi Johan Cruyff. Ilias Akhomach combinant amb Álvaro Núñez. El de Sondi que preparava la centrada s'ha trobat però amb l'oposició d'un defensor. Ilias intenta recuperar, la deixa enrere. Però els dos centrals, Pelayo i Xavi Riat, ha sabut trencar amb una molt bona passada, amb un molt bon desplaçament. 4 que 8, el canvi avui amb la presència de Luis Micruz i de Xus Alba com a interiors, és un triangle, jo diria, bastant més ofensiu. Totalment. No sé si estàs d'acord. Sí, totalment d'acord. I al final, el que busca Rafa Márquez, perill. Mira, Luis Mi, precisament, pilota a l'interior de l'àrea. Ilias intenta combinar amb Luis Mi, la pilota sortir rebut. Segurament comptarà amb Juan de Fuentes per aquest campionat que jugarà mentre estigui disputant el campionat de Primera Federació. Per tant, a veure què farà el Barça amb aquesta convocatòria. Veurem què passa. Juan és un jugador natural, Eduardo do Campo, i ell vol seguir aquest camí, ja que ha sortit d'Extremadura. Veurem si té sort. La perd Ilias ara davant d'Iñaki Recio, ha intervingut Luis Mi, i va a Vidorreta, ha deixat cap a Ilias Akhomach. Fixa't, ja Ilias tenen una feina impressionant, basculant, i veurem quin minut aguanten amb aquest ritme. Ilias, com li agrada, Ilias Akhomach, aquesta jugada. S'ha trobat tancat, ha volgut obrir cap a l'esquerra, ha vist com l'interceptaven aquesta passada, el mateix Ilias, però desplaçament magnífic de Xus Alba, Álvaro Núñez, Ilias Akhomach. Un Castelló, i és un camí ideal per ell, aquí ha d'aparèixer. Aquí, per exemple, ja és dins l'àrea, la passada enrere, la rematada, Juanda. Els núvols, l'acció d'Ilias és boníssima. És boníssima posant en avantatge aquesta piloteta, passar a la mort, i no aprofita el colombià l'acció, la passada. Molt jove, i l'extremeny, el míster, Juan García ho sap, i ha apostat per apretar dalt, que són camps del nord, que són molt difícils de jugar. Álvaro Núñez, Ilias Akhomach, la torna cap al lateral de Sòndica, cap a l'ex de l'Atlètic Club. De nou, Ilias Akhomach, la rep Àlex Carbonell, nacional marroquí en categories inferiors. Ha deixat cap Álvaro Núñez, ara és el lateral qui juga per dins. Ilias, qui està no enganxat a la línia de pintura, però fet extrem per poder realitzar jugades com aquesta. Genial! Comencen a aparèixer els bons, els jugadors desequilibrants. Comentar l'acció d'Ilias, un jugador que pot sortir per esquerra, per dreta, amb un canvi de ritme brutal, i a la que aquest jugador... On es movia Àlex Arias, protagonista també d'aquesta última acció. Més d'Àlex Arias, trepitjant la pilota, l'ha acabat perdent, però tenia dos jugadors del Barça Atlètic que s'oposaven al seu avanç. Fixa't, quina manera de conduir la pilota, fixa't. Ilias trepitjant també, acaronant-la, el capçal de trobar. Gràcies igualment per l'esforç, tant l'Àngel com l'operador d'aquesta càmera al costat de l'àrea, que ara seguirà segurament aquesta acció per la banda esquerra del Barça Atlètic. Molt bé, vigilància, Àlex Valle. Carbonell, i va Àlex Valle, lliscava Xinxilla, aquesta pilota és per Ilias, la protegeix. I acaba sent objecte de falta. Álvaro Núñez en aquesta segona meitat. Edu Luna, 1'92, un gegant, domina molt el joc aeri, i segurament el canvi ve condicionat per alguna molèstia d'Iñigo Zubiri. Estava fent un bon partit. De les seves característiques. Sí, és un bon jugador, necessita confiança, necessita partits, necessita adaptar-se. Va fer 5 gols la temporada passada, 5 assistències. No és fàcil guanyar aquest tipus de rival. Ilias, amb espai per crear, va per terra, obstruït, és falta. Falta Luis Micruz, Àlex Carbonell, Juan de Fuentes. És una falta per un esquerrà, aquesta, Alberto. Sí, sí. Que aconsegui res de positiu pel seu equip. Al contrari, propicia la contra del Barça Atlètic. Álvaro Núñez cap a Ilias Akhomach, s'associen sovint aquests dos futbolistes. 3 homes al davant d'Ilias. Álvaro fa la primera clara que ha tingut el Barça Atlètic en aquesta segona meitat, però... El temps comença a pressionar els jugadors de Rafa Márquez. Ilias que se'n va, Ilias que se'n va. Li ha fet un vestit a mida. Iñaki Recio, la centrada, l'ha tocat amb el braç. El Calahorra, fixa't, molt desgastat ja físicament, i el Barça molt superior. Targeta groga per Ander Vidorreta. Gran desgast físic en aquest partit, per aquesta mobilitat que ha tingut tota la davantera del Calahorra en aquest partit. Ilias Akhomach, bona passada per Roberto, que pot entrar dins l'àrea, prova la rematada, buscant el pal curt. L'importància tenen els escuts, és que és impressionant. Vens a aquest escenari, tot i el Barça, bé, evidentment té molt talent, però... Un dels jugadors dels quals hi havia més expectatives al planter del Saragossa, s'ha hagut de buscar la vida, però de moment a la tercera categoria del futbol espanyol. Falta d'Iñaki Recio sobre Ilias Akhomach. Substituït de la mitja part també està tocat. Pot tenir algun problema, sí. Els dos centrals tocats avui del Calahorra. Doncs s'atén a aquestes circumstàncies, això és falta d'Ilias Akhomach sobre... Els rivals que poden controlar i estudiar.
Recuperació del Barça Atlètic a la zona ampla. Llança l'eix Garrido, la cursa d'Ilias Akhomach. Qui arriba, qui arriba, qui arriba? Arriba Ilias. Miguel s'ha quedat a mitja sortida. Li fa passar la pilota per sota el braç. Ha estat a punt d'emportar-se l'acció. I ha aconseguit desviar la pilota a servei de cantonada, que serà el sisè per al filial barcelonista. Sí, fixa't, aquest regat, per sota. Ha fallat una mica aquí la comunicació. Ara sí que es troben Álvaro Núñez i Ilias, que vol provar el xut, que vol marcar. Gol. Vol marcar Ilias, però s'ha trobat ara Miguel Martínez. És el 4 típic, ADN tiqui-taca del Barça. Veurem si juguen els dos junts. Jo no els veig compatibles, la veritat. Per mi els dos són pivots per davant de la defensa. Ha de jugar un o l'altre. Evidentment, cada partit té